Francesc, em sembla que és aquí, sí, el número 3 és aquí. Sí. I com has dit que es deia la teva companya de feina nova, que ve de Suïssa, no? Sí, ve de Zúric. Es diu Gertrud. Gertrud. Aprèn-t'ho bé, Gertrud. Gertrud, val. I quants anys fa? Ell em va dir 45. Val. Doncs vinga, truquem. Truquem, no? Vinga. Hola, Gertrud! Hola, Núria! Com va això? Entreu. Hola. Hola. Ai, és que aquí en fem dos, perdona. Sí. Ai, aquest Hola. És el meu xicot, en Francesc. Què tal? Què tal? Com anem? Bé. Anem bé? Sí, sí, sí. Que us podríeu treure les sabates, per favor? Les sabates? Sí. Ah, sí? Sí, i tant. És més higiènic. Ah, esclar. Sí. Ah, val, d'acord. Molt bé. És que el carrer aquí és una mica brut. Ah, sí. Sí, sí. És normal, no, això, a Suïssa? Sí, sempre. Ah, esclar. Sempre. Molt bé. Doncs mira, t'hem portat un regalet. Sí. Esperem que t'agradi. Aviam, què et sembla? Ai, moltes gràcies. Perdó. Sí. Ja podeu passar. Entreu, entreu. Sí, d'acord. Has vist que ha fet amb el regal? No l'obre. No sé, jo diria que no li ha agradat, eh? Ja t'he dit abans que era massa petit. No, home, no, per això no pot ser. No, vols dir? No.